Critiquem la transparència de les negociacions. No estem d'acord en la manera en la qual s'està amagant informació a la ciutadania. No estem d'acord en que els eurodiputats haguem de ser tractats com espies, perquè quan volem accedir als documents hem d'anar a aquesta sala de lectura en la qual hem de deixar el telèfon mòbil, el boli i el paper i estem permanentment controlats per un funcionari del Parlament. No estem d'acord, creiem que cal un gran debat democràtic i això és el que reclamem.